Hola amics, amigues, som el David Ciscar i el Miquel Albert Soler del Missatge. Què tal, com esteu? Avui us portem una nova passejada amb l'Evangeli, concretament amb l'Evangeli de Marc en el capítol 2, versets del 23 al 28. Com podeu escoltar, tornem a estar caminant pel carrer i avui també estem a ciutat. Ara, a aquesta època, això de la muntanya encara no. Potser més endavant ja ho veurem. Ja ho intentarem, però tornem a estar per ciutat. Però bé, en tot cas, doncs, parlant-vos de l'Evangeli, així és a la realitat quotidiana, perquè és pel que ens ha de servir l'Evangeli. Primer, si voleu, podem escoltar l'Evangeli perquè vosaltres estigueu també situats del text de què us parlem avui. Les espigues arrencades en dissabte. Un dissabte, Jesús passava per uns sembrats i els seus deixebles, tot fent camí, es posaren a arrencar espigues. Els fariseus li van preguntar: «Mira, per què fan en dissabte això que no és permès?» Jesús els respon: «No heu llegit mai què va fer David quan van tenir la necessitat de menjar ell i els que anaven amb ell? Tal i com es diu en el passatge del gran sacerdot Abiatar, David va entrar al temple de Déu, va menjar els pans d'ofrena, que solament tenen permès de menjar els sacerdots, i en va donar també als qui l'acompanyaven. I els hi deia: el dissabte ha estat fet per a l'home, i no l'home per al dissabte. Per això, el fill de l'home és senyor fins i tot del dissabte». Bé, doncs ja l'hem escoltat, oi? Atentament, i veiem que, com sempre, ens diu coses molt interessants. Una de les coses que se'ns acudia a nosaltres és que, bé, aquí Jesús ens està dient que les normes són necessàries perquè per la convivència doncs, hi ha d'haver-hi una sèrie de normes, però que primer és la persona i les necessitats de la persona abans que les normes, i fins i tot aquests preceptes religiosos, no? Per exemple, en dissabte no es podia treballar, no es podia fer cap tipus de feina, no es podia menjar el blat, però bé, si hi havia una necessitat, hi havia una prioritat personal, doncs primer eren les persones i després eren les normes. A mi això em recorda també el passatge en què Joan ens recorda allò de si no tenim amor, de què ens serveixen la resta de coses, no? Les normes, sense amor, si no tenim amor, les regles no ens serveixen de res. Pensem en com hem d'aplicar aquestes normes. Les normes serveixen per facilitar la convivència o per facilitar el nostre acostament a Déu. En aquest cas, la norma de treballar o fer totes les feines necessàries durant 6 dies i dedicar un dia al Senyor és una norma que ens facilitarà a l'acostar-nos a Déu. Però no podem deixar algú morir de gana només perquè és el dia del Senyor i aquell dia no podem treballar. I a més també això de que el dissabte està fet per l'home i no l'home pel dissabte, i també això que ens diu Jesús, que ell fins i tot és el Senyor del dissabte, també ens recorda que hi ha d'haver-hi doncs, unes lleis i unes normes laborals justes per tothom, però sempre en favor de l'home, en favor de la persona. És a dir, quan diem l'home es refereix a la persona, perquè sabeu que el llenguatge de la Bíblia, per l'època que va ser escrit, és un llenguatge encara molt masclista, perquè sempre es diu l'home quan es refereix a l'home i a la dona. Hauríem de dir la persona. Per tant, aquestes normes laborals sempre fetes pensades en primer lloc per la persona. I per tant això vol dir que no hi ha d'haver-hi cap tipus d'esclavitud laboral. Per exemple, avui en dia hi ha esclavitud infantil. El cristianisme està totalment en contra d'aquesta esclavitud infantil i de qualsevol altre tipus d'esclavitud. Això és molt important pels cristians d'avui. I per cert hi ha un llibre molt interessant que se'n diu La història d'Iqbal, que és un llibre que explica la història d'un nen, una història real d'un nen esclau que va lluitar molt pels drets humans i en contra de l'esclavitud infantil. És un llibre que realment us recomanem, La història d'Iqbal. Plantegem també una altra situació que no ens és pas aliena en el dia d'avui
i és el de la superposició de les normes, de les lleis de l'home a la voluntat dels mateixos homes. Potser no és gaire adient posar-se en política, perquè això sempre desperta interessos personals o desperta una altra mena de passions. Però sí que voldríem fer aquest apunt. No podem deixar que les lleis passin per sobre de les persones, de la voluntat de les persones. No podem refugiar-nos en què hi ha una llei que no permet fer una cosa que una gran quantitat de gent vol fer. I això, Jesús, estem segurs que també ho tindria en compte, perquè ell ho diu, primer són les persones, després són les lleis. No hi ha cap llei que pugui estar per sobre de les persones. Per tant, bé, tal com ens diu el papa Francesc, el cristianisme també ha d'estar present a la política, i el cristianisme real ens diu que la realitat que estem vivint actualment a Catalunya, de polítics empresonats i polítics exilats, doncs és una situació que fan prevaldre lleis per sobre de les persones, i això està creant una situació que porta molts conflictes, molta injustícia, i que, per tant, això s'hauria de finalitzar d'una vegada posant en primer lloc la persona, les idees, i no primer les lleis, perquè les lleis, al fi i al cap, les fem les mateixes persones i són canviants en el temps. Si les lleis no haguessin canviat mai, doncs encara les dones no votarien, encara existiria la pena de mort pràcticament a per tot arreu, etc, etc, etc. Amics, amigues, esperem que aquestes reflexions que us plantegem us serveixin també d'inspiració, perquè vosaltres també podeu dir-hi la vostra. Podeu utilitzar el correu info@missatge.org, o si voleu compartir-ho públicament per obrir un debat públic, res ens agradaria més, doncs podeu utilitzar els comentaris del YouTube o del Facebook o la manera que millor us sembli per poder debatre sobre el que us inspira aquest passatge de l'Evangeli que avui hem volgut compartir amb vosaltres. Doncs vinga, esperem que estigueu ben actius, ben participatius, i fins la propera. Adéu-siau.